Estic aquí sentat improvisant, saps que sempre tiro endavant, saps que el que diguin m'és igual, saps que ara sóc el nou Seiman, però abans estava fet merda, estava estirat al sofà, no podia volar, res em sortia de puta mare, tot em sortia malament. No te'n recordes quan no tenia ni 5, quan no tenia ni un puto amic, no te'n recordes quan estava deprimit, no em podia aixecar, estava fet una puta merda, però vaig desplegar aquelles ales trencades i em vaig tirar de nou al buit, per trobar de nou la llum, per fer una altra vegada més enrenou, per causar més flow des del pou. Jo una altra vegada les vaig voler clavar, vaig voler tornar a agafar el boli i tornar a escriure rap, saps que podia fer-ho de nou, escapar d'allà, intentar aixecar el cap cap a les estrelles, i ho vaig fer. Ho vaig fer per vosaltres, per tots els que em vau apoyar en el passat, ho vaig fer, per això vaig aixecar cap, gràcies a tots els que em vau apoyar, no oblidaré mai, xavals, una altra vegada estic aquí i ara torno a ser el sei, un altre cop reforçat, un altre cop preparat per tornar a explotar, per tornar a enlairar-me com el primer coet a la lluna, com per tornar a escalfar com una estufa. Jo estic preparat, ara m'és igual no tenir trufes al congelador, jo seguiré controlant la situació, seguiré causant sensació, encara que no tingui ni un puto euro a la cartera, seguiré escopint més merda a l'esfera, aquesta merda explotarà, ara ho faré també, xaval, mira, no s'ho podran ni creure, ho veuran i fliparan, diran, aquest és l'autèntic Seiman, l'estàvem esperant des de fa molt temps, tenia masses buitres al cap, m'entens? Saps que pretenien deixar-me aniquilat, destrossat enmig del desert, però vaig tallar aquella ret i vaig escapar d'aquell infern que m'estava cremant la pell i el cervell, vaig tornar a ser l'autèntic Sei.